senyors, aquí tenim Arnau Ferrer! 160, l'Arnau Ferrer, amb les dues cames al mateix costat, senyor! Increïble! Podem aplaudir, podem cridar, xiular! Vinga, Arnau, Nivell físic, imagina't. Va, xiulem, cridem, aplaudim! Que no pari, l'Arnau, que no pari! Uau, sí senyor! Molt bé, una mica més obertes aquestes cames. Aquí, perfecte, perfecte. Animem a l'Arnau, som-hi! Ei! Arnau! Arnau, vigilem amb els voluntaris. Ai, aquí passant ben a prop, passa ben a prop aquesta roda. Ai. Portem 10 minuts d'exhibició i Déu-n'hi-do ja el nivell que està. Uau, sí senyor! La cama d'endarrere, però fixeu-se que no decaiguin els aplaudiments, els xiulets, els crits. Que no decaigui, sí senyor! El suport! Sí senyor! Fort aplaudiment! Ei! A veure què farà l'Arnau!